el títol, uns polls, uns amics ben simpàtics, que ja ho sabem que a vegades no ho són tant. Us explicarem una mica la biologia del poll, el cicle de la vida, que és important per saber quan fem els tractaments i els tipus de tractaments que tenim avui en dia al mercat, més els repel·lents, que també són molt importants. Vale. No us espanteu, però sí que és veritat que existeixen més de 60 tipus de polls que ens afecten a les persones, són 3. El del cap és el més important, també n'hi ha un al cos i l'altre més a les zones íntimes, però tots els altres dos quasi són inexistents i amb temes poder més marginalitats i així. Però des dels anys 70 sí que és veritat que els polls del cap han fet un augment, vull dir, si miréssim les estadístiques, és brutal la pujada que han fet. I siguent la població infantil, evidentment, doncs la que és més, la que en té més. El tipus de cabell també és molt determinant, sí que la nostra raça són molt més propensos, la raça negra, al tenir el cabell més gruixut, doncs poder els hi costa més els polls de caminar, i l'oriental també. Però no té res a veure amb cabells brut o cabell net, o sigui, de fet, els agrada més el cabell net que no pas el cabell brut, perquè els hi costa menys de caminar per ell. Com són els polls? Doncs, aviam, són uns insectes de 2 a 4 mil·límetres, suposo que els heu vist o els veureu. Xuclen la sang de l'arrel del cap i llavors tenen un color així més fosc quan xuclen la sang, i si no són una mica més grisos, però aquests, per exemple, que veiem aquí, que són més marrons, ja són, a part ja són una mica grans, vol dir que ja s'han alimentat del nostre cap, diguéssim. Té 6 potes, ell no vola, vull dir, a vegades que hi ha aquesta cosa de no, és que es passa perquè vola d'un cap a l'altre, no. O sigui, simplement es deslissen per al cabell i fent jocs amb els nens, passant-se pinta, raspalls, doncs és la manera de contagi. El contagi, el més normal, és el directe, persona infectada, persona no infectada. Les nenes, el que deia l'Irene abans, doncs són molt més propenses pel tipus de joc que juguen. Potser són més de tocar cap contra cap, però també és una forma molt habitual de contagi. Pinta, raspalls, tovalloles, tot el que en podem compartir, i que el poll es pot enganxar allà. Siguem més adults, també en un cas d'una moto, també amb un adolescent, també és molt normal. Llavors, bueno, ja ho explicarem, però evidentment doncs, tot això s'ha de rentar. El sofà, que a vegades no hi pensem, o el seient del cotxe també s'hi pot allà quedar enganxat. S'ha de vigilar una mica amb aquestes cosetes de casa, diguéssim. I com ja he pogut comprovar, suposo, el símptoma més normal que veiem, el primer, és aquella picor tan fort al cap i no parar-se de gratar. I aquesta picor ve de la irritació que ha deixat el poll, ha deixat una mica de saliva i s'irrita. Llavors, clar, el nen, si tot el rato es va gratant, al final pot arribar a sortir ferida i tot. O sigui que sí que és bo detectar els polls aviat per no produir infeccions bacterianes. Bueno, aquí anar-se deslliçant. Vale. La vida del poll, doncs, dura entre 30 i 35 dies, que són molt poquets, però una femella fa de mitjana entre 100 i 200 ous durant aquests 30 i 35 dies. És a dir, que fa molta feina en molt poc temps. Vale? Sí que és veritat que no tots els 100-200 ous que diposita creixeran, sinó que sobreviuran entre 40 i 60% dels ous que passaran a ser polls. Això, vull dir, des de que es diposita l'ou fins que neix el poll passen entre 7 i 10 dies. Ara ho veurem aquí amb un... Vale, aquí. El dia 0 el poll femella diposita l'ou a l'arrel del cabell. A l'arrel, quan diguem arrel, vol dir ben bé tocant el cap. Entre 7 i 8 dies la nimfa, que seria l'embrió, diguéssim, surt de l'ou i ja es considera un poll. Del dia 7 al 8 fins al dia 16, és a dir, durant uns 12 dies, va creixent, va madurant, ja evidentment s'alimenta de la nostra sang, és a dir, que ja ens pica, ja ens fa la ferida, etc. I a partir del dia 16-17 es comencen a aparellar,
tarden molt poquet, perquè en 24-48 hores ja surten els primers ous. Del dia 16-17 fins que moren, fins al dia, o sigui, durant uns 15 dies, dipositen entre 4 i 9 ous diaris. I si fem els càlculs, doncs arribem a aquests 100-200 ous durant tota la vida que he dit. Llavors, sempre diguem que és important repetir el tractament al cap de 7 dies, perquè si fem el tractament amb els ous que encara no han sortit de, o sigui, que els polls encara no han sortit de l'ou, tenim el temps de matar-los i encara no hauran madurat ni hauran reproduït. O sigui, que fer el tractament cada 7 dies és bo per tallar això, doncs, que no estiguin en època de reproducció o que no estiguin en època de maduració. Vale. Els polls amb l'aigua s'enquisten, això vol dir que totes les locions que els hi posem, doncs, ho farem amb el cabell sec. Simplement això. Vale. Això és molt important, la proximitat de l'arrel garanteix la temperatura. És a dir, que si veiem un ou o un resta d'ou, que a vegades no ens en donem compte i l'ou ja ha sortit del poll, però si aquell ou està a més de mig centímetre de l'arrel, està mort. Està mort, vull dir, ja ha sortit de l'ou. Ja ha sortit, el que passa és que han quedat les restes allà. Això més que tot per la temperatura, vull dir, ha d'estar en una temperatura d'uns 35 graus i també això, vull dir, si ens allunyem del cabell ja no hi arribem a aquesta temperatura. Ja baixa. Els ous es poden confondre molt amb la caspa perquè també són de color blanc, el que passa és que la caspa et toques una mica el cabell i cauen i els ous no en caurà cap, s'enganxa amb un ciment molt i molt fort. Pot viure 48 hores a fora del cap, el poll, sense tenir-se que alimentar i a una temperatura més, no a 35 graus, diguéssim. Amb això és important pel fet de llençols, pelutxes, etc, etc, que un pelutxe, per exemple, que és més difícil de rentar, doncs el deixem apartar 48 hores. L'Irene ho explicarà millor després. És fàcil de detectar, primer de tot, detectar els polls, primer de tot el picor que veiem al nen o nosaltres mateixos gratants al cap, sobretot darrere les orelles, clatell i serrell, és allà on els agrada més. La diferència amb la caspa, això que hem dit, doncs la caspa ens caurà, els ous no ens cauran tan fàcilment. I això, doncs, podem mirar, posar un paper blanc a sobre i mirar ja si cau caspa o no cau res, diguéssim. Si teniu una mica de dubte entre la caspa i els ous. Però bueno, si hi ha ous, segurament hi haurà polls, és a dir que la presència de polls també l'heu de veure. Hi ha diferents tipus de tractaments. Un seria l'eliminació mecànica, que és senzillament passar una pinta de pues fines. Els altres serien els insecticides químics. Els més naturals, que serien els físics, altres tractaments alternatius, ja ho anirem veient tot això, i els repel·lents, que els repel·lents també no són per tractar, sinó que són per prevenir. Vale? El primer tractament que hem dit seria l'eliminació mecànica, senzillament passar una pinta d'aquestes de pues fines, des de l'arrel fins a la punta del cabell, o estirar amb els dits, és una manera de treure-ho. El que deia abans la Clara, també posar un fons blanc a sota per veure els polls que poden anar caient. Vale? L'inconvenient que té aquest tractament és que s'ha d'anar repetint gradualment, s'hauria d'anar fent bastant sovint, i que si només fem això i prou, el resultat d'èxit és molt baix, és d'un 38 a un 57% d'aconseguir eliminar-los. Quina pinta s'ha d'utilitzar? Bueno, doncs sembla que pel tema doncs, de veure si hi ha polls o no, si és una pinta d'aquestes blanques, pots veure bé el poll perquè queda agafat allà. Vale? Però pel tema d'eliminar-los, un cop sabem que hi ha polls i treure'ls, les millors són les que són d'aquestes metàl·liques. I si són acanalades, no n'hem portat cap. Bueno, si són acanalades, que vol dir que cada pua té com unes ratlletes al mig, encara millor, sobretot pels cabells fins, perquè així com a mínim ens assegurem d'estirar-los bé. El tractament que hi ha d'insecticides químics, de fet és el que seria d'elecció per l'Organització Mundial de la Salut com a tractament prioritari. Recordem que els polls són uns insectes, per tant són insecticides. Vale?
i el funcionament que tenen és, el que fan és paralitzen el poll. Són tòxics pel seu sistema nerviós i el paralitzen i s'acaba morint. I ja, a més tenen una activitat residual de 2 setmanes, és a dir, un cop apliquem aquest tractament, doncs continua fent efecte durant 2 setmanes més. El que hi ha de l'acció, al millor és la permetrina, amb concentracions del 0,5 a l'1,5%, i bé, hi ha diverses marques, OTC, antipiojos, Filbit, etc. ¿Vale? Inclús n'hi ha algun que porta una associació d'un altre principi actiu per potenciar l'efecte. ¿Vale? I també hi ha alguna marca, doncs, Kife, Paracitrin, sense entrar. L'inconvenient que tenen aquests productes, els insecticides químics, és que hi comencen a haver casos de resistència. I a més es poden aplicar només a partir de 2 anys, és a dir, si és un nen més petit, millor no aplicar un d'aquests tractaments. L'altra opció que tenim són els d'acció física. Aquests no porten pesticides, són més naturals, són només olis i silicones, que el que fan és fer una pel·lícula que envolta el poll i el que fa és acaben asfixiant i matant el poll. S'acaba morint per asfixi i per deshidratació. ¿Vale? És a dir, no són tòxics ni pel poll ni, evidentment, per la persona. ¿Vale? Els avantatges que tenen és això, no són tòxics, es poden aplicar ja a partir d'un any, és a dir, nens més petits ja es poden posar, i a més, sobretot si són nens que puguin tenir pells atòpiques o pell més sensible, doncs serien els que triaríem. Altres tractaments alternatius, per exemple, olis essencials com l'oli d'arbre de te. L'oli d'arbre de te està molt de moda, és una mica per tot, és fungicida, és antivíric, és bacteriostàtic, és una mica per tot, però en el cas dels polls també ens funciona molt bé. ¿Vale? Hi ha diferents maneres d'aplicar-ho. Es pot fer, per exemple, unes gotes amb el xampú, unes gotes amb el xampú normal de rentar el cap, s'hi posen unes gotetes i és una manera de prevenir que vinguin. O inclús, per exemple, posar unes gotes amb la pinta aquesta de pues fines per ajudar a anar estirant els ous. O inclús, per exemple, doncs, també com a repel·lent, unes gotes barrejades amb aigua i polvoritzar el cabell. Seria un repel·lent per fer, doncs, per exemple, cada dia abans d'anar al col·legi. N'hi ha altres com l'oli de lavanda, etc. Altres tractaments alternatius que tenim, la pinta elèctrica. Aquesta electrocuta el poll, vull dir, se sent allò que l'electrocuta, sí? Però no és efectiva amb els ous. Llavors té aquest inconvenient, no? També d'alguna manera no aconseguim eliminar el problema del tot. Hi ha productes també que va molt bé per ajudar a desenganxar aquests ous que tenim enganxats amb aquest ciment, que n'hi ha que ja venen preparats, ja estan comercialitzats a la farmàcia, s'apliquen com una crema condicionadora, igual, es deixa actuar una estoneta i llavors s'ha de pentinar. És a dir, un cop hem desfet aquest ciment, pentinem per estirar, doncs, els ous. Bé, i els repel·lents, ho dèiem abans, no són tractament ben bé, són preventius, és a dir, si hi ha polls, primer hem de fer el tractament, eliminar-los, i llavors podem passar als repel·lents. De fet, seria ideal d'aplicar-los, doncs, en el cas en què hi hagi situacions de risc, no? Per exemple, doncs, quan ens arriba la carta de l'escola que hi ha polls, el mètode seria, mirem si el nostre nen té polls, si no en té, li posem un repel·lent. Si en té, evidentment, fem el tractament. ¿Vale? Alguns s'han d'aplicar diàriament o n'hi ha d'altres que duren 2 o 3 dies o fins que es torna a rentar el cap. Hi ha alguns naturals com l'oli d'arbre de te que dèiem abans, hi ha algun producte també amb pulpa de sidra o algun que potser és una mica, doncs, ja més químic. I sobretot important, aplicar-ho en el cabell eixut i sense fer servir secadors després. ¿Vale? Un cop hem fet el tractament ara, doncs, i eliminem els polls, què s'ha de fer després del tractament? I si és que hi ha resistències que se'n comencen a veure, doncs mira, es pot buscar una alternativa, un altre tractament. Si hem fet un químic, doncs podem provar un físic o un de natural o així, podem variar. En el mercat ja existeixen packs preparats que tenen, doncs, tots els passos per anar fent. Tindrien, doncs, la loció per fer el tractament inicial, una pinta, evidentment, per pentinar, llavors l'acondicionador per ajudar a desenganxar aquests ous i, finalment, un repel·lent per, un cop hem eliminat, doncs, que no tornin a entrar. Per tant, punts a tenir en compte. El tractament s'ha de fer només quan hi ha infestació, no com a prevenció, doncs jo cada setmana rento el cap amb un xampú, no. Amb això l'únic que fem és crear resistència i a més irritem el cuir cabellut, fa molt mal bé els cabells també. ¿Vale? Pensar, a part de tractar la infestació, que s'han d'eliminar els polls de l'entorn també, que ara veurem en quins punts hem d'insistir, i durant la setmana posterior a haver fet el tractament s'hauria d'anar revisant els cabells amb una pinta d'aquestes de pues fines, doncs, per anar traient tot el que ja ha quedat mort. ¿Vale? I evidentment llavors evitar la infestació un cop, doncs, ja tenim el problema solucionat.
com eliminem els polls de l'entorn? A veure, rentar la roba de llit, tovalloles, gorros, tot el que sigui en contacte amb el cap, rentar-ho a la màxima temperatura possible, si pot ser 60 graus millor, un poll es mor als 50, per tant amb els 60 ens assegurem que quedi mort. Pensar en el tema del que són les pintes i els raspalls, també s'haurien de desinfectar. Hi ha diverses maneres de fer-ho, o es pot aplicar, posar-ho amb la mateixa solució que hem fet servir per tractar els polls, o inclús escaldar-ho una estoneta, inclús amb unes gotes de lleixiu, per exemple, també. I tot el que no es pugui rentar, una bossa de plàstic ben tancat una setmana. Allò que dèiem, peluixos, cas, coses que no es puguin rentar, doncs ben tancat amb una bossa, un poll, ha dit la Clara, viu doncs uns dos dies, com a molt fora d'un cap, doncs en una setmana ens assegurem que si n'hi ha algun hagi quedat mort, ben tancada, això sí, que no se'ns puguin escapar després. Vale? El tema de sofà i cotxe, pensar aspirar-ho també, i mirar la resta de la família si hi ha polls. Que no n'hi ha, fem el repel·lent, que sí que n'hi ha, doncs els tractem també. Com evitem que tornin a venir un cop i hem eliminat el problema? Seria bo anar revisant el cabell cada dos o tres dies, sobretot a l'època que sabem que és època de contagi, sigui perquè l'escola ens ho ha dit, sigui perquè algú de la família, algun amic en té, doncs revisar cada dos o tres dies. Evitar l'intercanvi de tots aquests objectes personals, de pintes, raspalls, ara que ve l'hivern, doncs els gorros, les bufandes, tot això. Ja sé que a vegades és una mica difícil amb els nens doncs, dir que no intercanvieu coses, però bueno, com a mínim intentar-ho. Rentar el cabell mínim dos o tres vegades per setmana amb un xampú normal. També estar molt atent si veiem que es rasca, és un símptoma que clarament hi poden haver polls, vigilar si el nen es rasca el cap i evitar l'escola en cas que n'hi hagi, perquè així tothom pugui fer el tractament igual. Els nens que no estan parasitats no s'han de tractar. Falsos mites que hi ha al voltant dels polls. Aviam, els polls no salten ni volen, ja ho deia la Clara, només caminen, per tant es passen doncs, a través del que hem dit contacte cap-cap o a través de roba o utensilis que hi estan en contacte. Els polls no van a cap bruts, al contrari, van a caps nets. Òbviament això no vol dir que no hagin de rentar mai el cap del fill, perquè s'ha de rentar també. Recordar que no pot viure més de 48 hores fora d'un cap. I els polls no es transmeten per l'aigua de la piscina, per tant, allò que vas dir, igual els polls doncs, per la piscina es passen. A veure, el poll no es talla a la piscina i va d'un cap a l'altre a veure quin cap enganxa, vale? Però sí que, per exemple, a través de les tovalloles sí que es poden acabar passant. Tallar els cabells curts, si no és que els tallem a zero i deixem el cap allò pelat, no serveix de res, perquè estan molt a la vora del cuir cabellut, llavors o tallem a zero i no en queda ni una mica o no fem res. I les nenes són les que siguin més propenses que els nens a infestar-se, però sí que pel tipus de joc que fan doncs, és més fàcil que s'ho passin. Bé, arribem a l'apartat dels remeis casolans, què funciona, què no funciona. L'alcohol. L'alcohol no s'ha demostrat que sigui efectiu per matar-los. Evidentment s'ha de vigilar perquè si va als ulls doncs, hi ha el risc que hi ha. Una part de l'alcohol es pot absorbir també a través de la pell, amb la qual cosa, si posem el nen amb el cap ple d'alcohol allà, el cim tapat amb un gorro i tot, no. Si ho ha de fer amb algú, ho fem amb un adult, no ho fem amb un nen, però tot i això és que no és efectiu l'alcohol, realment per matar-los. A part que, evidentment, si hi ha ferides provocades pel rescat, doncs pot picar moltíssim. Vale? El vinagre no mata els polls, no mata els polls, però sí que serveix per desfer el ciment que enganxa aquests ous en el cabell. Per tant, sí que es pot utilitzar, per exemple, una barreja d'aigua i vinagre, polvoritzant el cap i llavors pentinar. I així sí que podem ajudar doncs, a estirar aquests ous. Vale, l'oli d'oliva. També hi ha algú que es posa oli d'oliva al cap. Mira, sí, hem dit que, per exemple, els tractaments físics que hi havien eren olis que envoltaven el poll i l'asfixiaven. Doncs algú diu, vale, si són olis, posem-hi oli d'oliva. Bueno, perquè féssim alguna cosa s'hauria de deixar posat dues hores l'oli d'oliva al cap. I llavors, per rentar aquell cap, no veieu, perquè clar, dues hores amb l'oli allà posat per rentar i fer el net, no vegis, vull dir, no és efectiu. Els tints, actualment molts solen ser tints vegetals, que ja no porten amoníac, i per tant tampoc no fem res amb el poll. Les planxes dels cabells, diu, bueno, si el poll es mor doncs, com a molt a 50 graus, doncs planxem el cabell i així els matem. L'inconvenient que hi ha és que els ous i els polls estan molt a tocar del cap i la planxa no l'acostem tant al cap.